El títol, Boys Don't Cry, de fet, remet al títol d'una cançó dels The Cure, d'un grup musical dels 80, i té a veure amb el passat d'aquests dos homes que es troben avui dia, que són dos antics amics d'adolescència, de joventut. I no és una obra que segueix una línia psicologista o naturalista, sinó que la realitat es va estranyant, es va desfigurant. Són disfresses del diari del mar, són massa petits. Nosaltres actuem amb tota la normalitat, fem servir aquests elements que estan fora del que és el naturalisme, els aprofitem i els treballem d'una manera molt normal. Per què? Des de fora la gent veu l'estranyesa, però nosaltres no la sentim així. Això ha estat molt interessant, seguim treballant-hi des del principi fins al final i ha estat un repte i segueix sent-ho molt interessant. El meu personatge és un polític molt exitós, ha passat no per sobre de la gent, però sí que ha decidit prendre un camí, llavors es troba enfrontat davant d'un molt amic seu de joventut, un escriptor. L'enfrontament amb ell el retorna a aquests temps de joventut i li fa de mirall d'ell mateix, del què és. També hi ha un element molt important a l'espai, que és la finestra, una finestra que és un element important dins l'acció, i llavors, evidentment, la finestra vol dir llum. Serà una paret finestra en la qual passen coses, no? M'han deixat aquesta mostra per poder fer proves, per poder jugar, per poder veure quines possibilitats té, no? Encara que sigui petita, a mi em funciona per veure si el que estic pensant més o menys pot funcionar. Amb la il·luminació intento fer aquesta evolució també, i si els ajuda que ells dintre sentin aquest canvi emocional, llavors anem amb un bon treball. Buscant aproximar-te, encara que te'n vagis físicament, però volem distendir. M'agradaria que el públic sentís una mica el que sentim nosaltres quan ara estem assajant i fem un bon passe, hi ha una energia i és algo que et remou, que t'emociona i que alhora és contundent. L'abisme que ens sotmet cada dia en els assajos, el vertigen d'estar al límit dels estats emocionals, és excitant, d'alguna manera, és una obra excitant. Una bèstia dintre meu. Quimi Portet compartirà amb el públic els temes que l'han inspirat al llarg de la seva carrera musical, amb sonoritats que van des del folk al techno. Mirant de fer mal. La novel·la del rus Mikhail Bulgakov queda transfigurada en imatge i moviment en aquesta posada en escena, on 16 intèrprets duran a l'escenari aquest text fascinant carregat de poesia. Aquí tenim un dels plats forts del grec d'aquest any, una veu com n'hi ha poques, la de Katie Melua, que ha encisat el públic europeu a base de versions d'altres artistes, però també de temes propis. Una història de seducció i lluita de classes en què Julio Manrique, Cristina Genevat i Mireia Aixalà porten a l'actualitat l'aventura fugaç entre una dona de classe alta de finals del segle XIX i un dels seus criats. Esperanza Spalding interpretarà cançons del seu darrer treball, Radio Music Society, amb lletres intenses que parlen des de l'amistat fins a les injustícies del poder judicial. Calixto Vieito i Carles Santos deconstrueixen un dels clàssics de Calderón de la Barca i fan confluir les tradicions barroques espanyola i alemanya en una cantata experimental per als amants del teatre, l'òpera i les emocions fortes. Não tente a vida entender. La bossa nova i la música popular brasilera de Toquinho arriben a Montjuïc.
El mític cantant farà un recorregut pels seus temes més populars sense deixar de prestar atenció a les creacions més recents, recollides al seu darrer àlbum. A Popea hi trobarem sexe, engany, traïcions i assassinat. Un espectacle de dansa contemporània carregat d'elements cinematogràfics inspirat en una òpera de Monteverdi. Més informació a la nostra pàgina web bsn.cat/grec.